Aquí tenim mostres recollides des de l'any 2010, de tal manera que sempre podem revisar els arxius, podem anar enrere si hi ha algun cas que no ens acaba de quadrar i tornar-ho a analitzar. I ara, com a mode d'exemple, us analitzarem l'últim cas que acabem de passar. És un cas en què ens demanen un estudi d'una gamma monoclonal IgM. Nosaltres, com a hematòlegs, sabem que la possibilitat més freqüent en aquest cas és que es tracti d'una macroglobulinemia de Waldenström o d'un linfoma de zona marginal. Llavors tenim una sèrie de panells dissenyats específicament en funció de la sospita diagnòstica per poder detectar poblacions linfoides B clonals patològiques. En aquest cas, en el nostre panell, fem una combinació de 8 colors, tal com us ha explicat la meva companya. Podem analitzar 8 antígens a la vegada a cada cèl·lula i la combinació que utilitzem és un CD38 que ens permetrà discriminar els linfòcits B madurs dels precursors linfoides B, un CD25 que s'expressa habitualment en la macroglobulinemia de Waldenström i de forma més rara en el linfoma de zona marginal, un CD22 que habitualment s'expressa de forma dèbil en el Waldenström, un CD19 que és l'antigen PAM-B que ens permet fer el gate de selecció dels linfòcits B per poder-los estudiar posteriorment, unes cadenes lleugeres, kappa i lambda, que ens permeten analitzar la clonalitat dels linfòcits B, CD-MIN, que és un altre antigen PAM-B, i CD45, que ens permet discriminar les poblacions a analitzar, l'antigen panleucocitari. Llavors el que fem és un gate en CD19, els linfòcits B. Aquí, el CD38 intens són els precursors, anem a analitzar els linfòcits B madurs, i entre els linfòcits B madurs anem a analitzar la distribució de les seves cadenes lleugeres de superfície per veure si són clonals o no. Analitzat així, a grosso modo, veieu que la distribució és normal, més o menys la meitat són kappa i la meitat són lambda. Això vol dir que cada linfòcit reordena una cadena diferent i, per tant, aparentment no hi ha clonalitat. Però gràcies al disseny d'aquests panells, i coneixent el fenotip d'aquestes patologies, sabem que el Waldenström és CD25, llavors podem fer un gate a CD25 i sabem que és CD22 dèbil. De tal manera que quan fem aquest gate en CD25 i CD22 dèbil, podem posar un altre color perquè ho veieu millor, ja veiem que la majoria dels linfòcits són lambda, en aquest cas un 80% dels linfòcits, demostrant una restricció de cadena lleugera lambda i, per tant, podem demostrar una població linfoide B clonal lambda amb el fenotip esperable amb la macroglobulinemia de Waldenström. Aquest és un exemple.